Explicarem el dispositiu de pols sec a Brishaller. Primer, traurem el tap. Subjectant la base, obrim el broquet inclinant-lo. Amb les mans seques, agafem una càpsula i l'introduirem en el compartiment. Tanquem el broquet. En posició vertical, pressionem els dos botons al mateix temps. Quan perforem la càpsula, s'escolta un clic. Deixem el dispositiu a un costat. Traiem tot l'aire dels pulmons sense bufar directament el dispositiu. Sense tocar els polsadors, ajustarem el broquet als llavis. Agafarem aire de forma ràpida i profundament. Mantindrem l'aire dins dels pulmons durant uns 10 segons amb la boca tancada i deixarem anar l'aire a poc a poc. En cas que no s'escolti el soroll al fer l'inhalació, cal comprovar que la càpsula no s'hagi enganxat. En aquest cas, caldria donar uns copets i tornar a repetir la inhalació. Per comprovar que la càpsula està buida, tornarem a obrir el dispositiu. Per acabar, taparem l'inhalador i farem glopejos amb aigua per rentar la boca.